sicuro? Dai una secaglia, via. Oh, cos'è? Che fa questo solo per sto zoppati? Zoppati saranno mamons, vicino. Guarda che paolo che sta nena. Gràcies per venir, Fefe. És que no sabia qui trucar, Fefe. Ai, oi que no et sap greu que et digui Fefe, Fefe? Dona, no sé si a la Susana li agradarà, però... És veritat, et diré Fofo. Oi, sort que has vingut, Fofo, perquè si no arriba a ser per tu, que l'has banyada i l'has canviada i li has posat colònia... No sé pas on hauríem fet classe, de veritat, Fofo. Joana, per què em mires així? Com així? No sé, com si estigués despullat, no? És que és com et veig, despullat. Despullat de tanta superficialitat. I saps què? Que m'agrades. Fofo. Bueno, jo me'n torno a la feina, perquè la feina és la feina i jo em dec a la feina, eh? Ai, quin culet. Ana, tia, però què fas? Parlo amb la Conxita. Amb la Conxita? Sí, senyor, sí, ja li he dit que la propera vegada no sigui tan marrana, que hem estat a punt de posar l'escola en quarantena per culpa seva. I què t'ha contestat? No em vulguis saber, quasi bé m'ha arribat a les mans. Té caràcter, eh? Mira. Oh! La teva cosina, que no ha trucat en tot el dia, no en sabem res. No! Ai, senyor, després trucarà i dirà que se li ha acabat la bateria del mòbil i que no hi ha cabines a Eivissa. Aquesta està fotent unes vacances que no la veurem en 6 mesos. Quina vergonya de mare. I una altra nit així i em tiro pel balcó. Però què li passa? La nena ha fet pipi, la nena ha fet caca, li ha cantat la cançoneta, li hem explicat 6 coses. Jo mateix, personalment, li he ballat 2 danses populars catalanes. Què més vol? Jo què sé, Toni, jo què sé. Doncs aquest plor és un plor que preocupa, eh? Aquest plor és un plor d'en fa mal alguna cosa. Aquest plor és un plor d'urgències, o sigui que anem a urgències. L'emboliquem amb una manta i cap a urgències, eh? Però ara mateix, eh? Ara mateix, ara, ja! Vens o no vens? No calia, eh? No calia recórrer tots els hospitals de la ciutat. Escolta, necessitava una segona opinió, no sóc com tu. I una tercera, i una quarta. Realment no ets com jo. Vinga, que fem un mos i a veure si ens aguanta, vinga. Dormi. Aquesta nena dorm masses. Vols callar? No trobes que està molt quieta? Per què dorm, Toni? Per què dorm? No, Maria, per què dorm? Tu quan dorms no estàs tan quieta? Perquè m'ocupes tot el llit. Aquesta criatura té una quietud. Diràs a mi que no té una quietud, si sembla de fusta, hòstia. Sí, segur que si la toques fa toc, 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 toc. La toco? No la toquis. A dormir. Conxi. Conxi. Aquesta nena no respira, hòstia. Conxita! Perdó. Ja està bé, Mariona. Que quan tornis no et coneixerà. Es pot saber què hi fots a Còrsega? Que vas equivocar d'avió? Va, home, va. Que no té nom. No té nom. Que el que fas és innominable. Que quan arribis ja haurà fet el buf 3 vegades? No, si ja no hi ha buf. Tu calla! Aquesta nena, ja t'ho dic ara, amb tot el que la fas patir, repetirà. Encara que només sigui per fotre't. Doncs ja estàs agafant un altre avió, que vull aquí ara mateix. Què? Que Còrsega espera en un huracà. I això què vol dir? Que no sap quan tornarà. I ara què hem de fer? Jo la feina no me la puc endur, perquè la Susana és tan bèstia que és capaç de posar-me-la a treballar. Doncs jo a l'escola tampoc, que la Sedana m'acabarà fotent una denúncia, que li han hagut de tallar tota la cabellera sencera, clar, tants àcids. Home, jo me la puc endur al sex shop, però com que de cop us fa tanta mania... No, al sex shop no. Doncs si no busqueu un cangur, jo no veig altra solució. Sí, home, un cangur. Jo deixar la nena amb un estrany o una estranya que no sap si s'ha tocat el nas o els peus o el cul, ni parlar-ne. A més, i si la peguen? Ara hi ha cangurs que peguen, eh? Jo no tinc temps per muntar càmeres, ara. Silenci. Què passa? No sentiu? Ja no plora? Com t'ho has fet? Digue-li
Carinyo, digue-li traça, digue-li entesa mútua. Escolta, esclar, que se la quedi el Poppins. El Poppins? Oh, és la millor perd que conec. Els ha cuidat a tots, el Toni, els nens de la Pepita, el gran del Cabanes i fins i tot les bessonetes del Sorribes va tenir. Que no veus que ell és d'aquesta manera, que no... que treballava a casa. Vinga, aneu a treballar, que l'avi Poppins ja es queda a casa per fer-se càrrec de la canalla. T'havies donat una culleradeta de cigaló, però papa? Escolta, que una cullerada de cigaló no fa mal a ningú. Sí, home, i per què no li dones anís, o cava, o puros, com a mi, que no creixia i ningú no en tenia per què? Escolta, si no t'agrada el meu sistema, vens i la cuides tu. Papins, que me l'enduc a les feres, que s'hi tregui. Bé, fera. A mi no em cridis, idiota! Apa, tornem-hi. Què et passa ara, passat? Ai, hola, Maria. Poppins, com està la nena? Ara és el zoo. Amb el Flowers, que se l'ha endut a veure el floquet de neu. El Flowers? Sí, ja li he dit jo que el floquet de neu ja no. Però s'ha negat a acceptar-ho i ha tirat cap allà. Però quin Flowers? El teu Flowers? El Flowers Flowers? Oh! Però què passa? Què passa? Oh, el Flowers, el zoo, la nena! Corre, que la pell corre! Te'l porto per les bones, que hi ha xarxa! Au, ja m'ha tornat a deixar sola. Escolta, sobretot no li digueu al Flowers que el floquet de neu ja és al cel, que li agafaria un patatús. Res, tu. I mira que l'hem buscat fins i tot els miralls del Tibidabo, que s'hi passa hores per veure si més gras. Però tu com s'ha tingut deixar-li el Flowers? Que no ho veus, carinyo? Que no està bé? Bueno, carinyo, no està bé. I la quantitat de vegades que li vaig deixar al Toni quan era petit? Bueno, vireta, però llavors encara no havia caigut per les escales. El Toni va caure per les escales? Clar, bé, ja ho entenc. Veus com això el Toni tenia una explicació? Què cony? El Flowers va caure per les escales, però en aquella època encara no. De les escales encara no, però del poni sí. El Toni va caure d'un poni? No, el Flowers va caure d'un poni. I més d'una vegada que va caure del poni. Tota la vida que ha anat caient el Flowers. Mare de Déu, quin valor. No comparis les caigudes dels ponis amb la caiguda de les escales. Què? L'heu trobat? Ai, doncs nosaltres tampoc, i mira que hem anat a tot arreu. El zoo, el safari park, el Catalunya en miniatura, que mira que li agrada, bogeria, i res, tu, tot tancat. Ai, Toni. Maria. Joana. Sembla que només hi ha una solució. Indemnitzar la Mariona, oi? Trucar a la policia, idiota! Però escolta, què t'ha dit la Rosa, que trucaria? Bueno, s'ha quedat allà amb la policia, que ja saps que li agrada manar, i ha dit que trucaria només si hi ha novetats. Però novetats tipus què? Per si els han atropellat o els hi hagi passat alguna cosa? Ja està! Oh. Ja els han atropellat! Sí. Sí, Calafell, és per tu. Ai, no ens volen dir directament, no ens volen dir directament. Que no, home, que no, que és la Susana. Ah, Susana? Sí, sí, carinyo. No, no, carinyo. Ara vinc, carinyo. Ho sento, companys, però he de tornar a l'hostal. Si truquen alguna cosa, si veu alguna cosa de la teta, sisplau, aviseu-me, que estic patint molt. Ah! Ja està bé, Flowers, ja està bé, home! Home, tot el dia que et busquem, eh? On t'havies fotut? Si n'hem fet de coses, eh? Primer hem anat al zoo, a les 10. Però hem estat esperant el floquet i que no sortia. Fins que al final m'han infartat i m'han endut al fòrum, aquell de les criatures, que m'han dit que ja havia acabat. Total, que al final he vist que davant de la casa vaig jo li que ella lavava. I mira, fins que ens ha fotut fora del parguell. S'ha fotut un fart de corna. I això que quan hem sortit d'aquí que no caminava. Escolta, nena Susana, ja està bé, eh? Una mica pesadeta tu, reina? Ai, perdoni. Algú coneix una tal Mariona? Oh, ai. Oh, ai. Per fi! Mariona! Hola, Mariona, carinyo! Ja has arribat! Oh, ja és aquí! Ja és aquí! És el Prat! El Prat. Vinc, eh? No et moguis, que venim de seguida! Espereu-me!
Sí, sí, sí que és veritat que ha plorat molt i tal, però... Sí, sí, a mi també em passa. A mi ara que plorés una miqueta, no... No t'ho agradaria, oi? A mi no. Tampoc. Ai, no ho sé, tinc com una paneta tonta. Ja estic encara amb la feina dels dos, no... Sí, sí, amb la feina dels dos, no... Quan estiguem més situats... I tinguem una casa més gran... Estarà bé. Oh, i tant que estarà bé. Llavors sí, llavors en tindrem tres o quatre... O cinc. I no dubtarem quatre més. Sí. Ai, bona nit, carinyo. Bona nit. Sí, digui'm. Hola. Hola. Merda, ja hi tornem a ser. Escolta, tu, malparit. La pròxima vegada que sàpigues que tinc un detector de trucades. D'acord? La pròxima vegada que considera't detectat. D'acord? I ja veuràs tu la pròxima vegada. Idiota! Qui era? Jo què sé, no han contestat. Doncs la pròxima vegada ja contestaré jo, d'acord? D'acord, d'acord.